per facilitar la consulta anunciada pel proper dia 9 de novembre i estem disposats, en el cas que sigui necessari, a cedir les dades del padró municipal en els termes que indiqui la futura llei de consultes del Parlament de Catalunya i el corresponent decret de convocatòria de la consulta. Amb aquestes paraules, els 19 alcaldes de Ciutat del Vallès Oriental s'han compromès a cedir el padró per poder fer la consulta el 9 de novembre, un pas necessari si el Congrés vota en contra de transferir la competència a la Generalitat per organitzar-la. Sense el cens de l'Estat, la realització de la consulta estaria en mans dels ajuntaments. Cal que els municipis ens impliquem en la consulta i en el procés que està duent a terme el nostre país. No? Aquella frase cèlebre de que Catalunya es construeix també des dels ajuntaments, doncs avui té més sentit que mai, i sobretot si el referèndum es fa com a consulta amb la nova llei de consultes catalana. Fins ara només l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, s'havia pronunciat públicament a favor de cedir el padró a la Generalitat. Els alcaldes vallesans de Ciu esperen que la resta de municipis catalans també mostrin el seu suport. Hi ha òrgans com l'AMI, per exemple, o com l'ANC, que també han de fer la seva pressió. L'AMI l'hauria de fer amb tots els seus municipis consorciats del Vallès Oriental, no només els de Convergència i Unió, i això és el que jo transmetré al president, a la Vila de Badal, que aquest exemple del Vallès Oriental es transporti a les demés comarques de Catalunya. Amb aquesta declaració, els alcaldes de Ciu fan un pas més a favor de la consulta, després que molts ajuntaments vallesans hagin aprovat mocions a favor del dret a decidir.